talent. El comerç necessita talent i professionalitat. I Escodi és pioner en tindre la primera escola universitària especialitzada en aquest aspecte, amb el qual esteu formats. Teniu talent, perquè teniu la gran sort de donar-vos classes, i talent el teniu. Primer ingredient. Teniu que tindre una actitud optimista. Ara, més que mai, són moments ben complexes, amb el qual, si teniu una actitud i cultiveu l'optimisme, d'alguna manera, tots els possibles entrebancs que tingueu el dia a dia els tirareu endavant. Segon punt, passió. Us teniu que entusiasmar, teniu que apassionar-vos d'allò que us agrada, amb el qual serà la millor forma d'influenciar. Si no teniu passió, no influenciareu correctament. I tercer punt, i clau important, perseverança. Lluiteu, tingueu somnis, però cultura de l'esforç. És un ingredient que hem tingut sempre al nostre país, amb el qual sigueu perseverants. Si aquests tres ingredients els feu com a còctel i el que feu és un pla de ruta, teniu que tindre un guió de què voleu en les vostres vides. Si això ho porteu a terme, tindreu èxit, perquè èxit per mi és igual a felicitat. El comerç m'apassiona, vinc d'una empresa familiar, no sé si es pot fer publicitat, però bueno, està bé. I sempre m'ha agradat molt. En fi, ara que soc exalumna d'Escodi, ja ho puc dir. Finalment, la meva opinió és bona. He conegut uns professors excel·lents, he conegut molta gent dins d'Escodi que m'ha ajudat a aprendre moltíssim. Tot m'aportarà tant professional com personalment moltes coses i puc dir que m'aporta uns companys i uns amics excel·lents. Tot i que vam començar molts més alumnes dels que som aquí dalt, realitzar el camí universitari al vostre costat ha valgut molt la pena. Considero que he estat afortunat de poder compartir aquests cursos amb vosaltres i n'estic segur que ha sigut un èxit per tots. Si em permeteu, he volgut anomenar una petita dita de Miquel Martí i Pol, que diu el següent: serem allò que vulguem ser. Amb la mateixa ambició i il·lusió que transmet aquest fragment, us animo a tirar endavant en tot allò que us plantegeu i desitjar-vos molta sort. Per últim, encoratjo la direcció d'Escodi i el seu claustre de professors a seguir apostant amb la mateixa força per aquest graduat i per la seva essència, el comerç. Molta sort i moltes gràcies. Durant el trajecte del graduat hem viscut experiències molt diverses, on la presència dels ponents ens cautivava, el professorat ens eclipsava i la càrrega de treball constant ens ensorrava. Ara que tot ja s'ha superat, recordaré sempre el graduat en Direcció de Comerç i Distribució amb una certa nostàlgia, gràcies al record de tots aquests moments viscuts. Aprofitant aquest breu discurs, voldria donar les gràcies, primerament, a les persones que han confiat en aquesta carrera i que, per tant, l'han fet possible. A tots els professors per la formació que hem rebut, als ponents que han assistit a ensenyar-nos totes les seves experiències i, en especial, donar gràcies a tots els meus companys per tots aquests moments que hem compartit junts. Jo crec que des d'Escodi s'ha impartit una filosofia empresarial que parteix dels propis valors i se'n va cap a una emprenedoria. I aquesta filosofia empresarial molt més humanista crec que ha donat els seus efectes ja demostrats en diverses empreses com a Starbucks, Softonic, etc. i que donen una viabilitat en aquesta filosofia empresarial i en el nou paradigma en el que ens trobem, no només en crisis econòmiques, sinó només més en una crisi de valors. I crec que per això, en aquest moment, per exemple, en el nostre país, com en el del costat d'Espanya, s'està patint el que li diríem una selecció natural entre les empreses. Per tant, des d'aquí, el missatge que jo m'emporto, que jo heredo i vull donar aquesta nit, és que primer fem un exercici d'introspecció, coneixem els nostres valors i després anem amb els nostres somnis. Aquests 3 anys per mi han estat clau, ja que no es pot descriure la quantitat d'informació que hem arribat a rebre a través del professorat, tots els casos reals sobre empreses que ens envolten i sobretot per mi el que ha estat més important han sigut les ponències que ens han portat tots els professors que estaven vinculats al món del comerç i que ens explicaven les seves experiències i fins i tot ens demanaven la seva opinió. Quan algú em demana què he estudiat en aquesta carrera, no sé com definir-la, perquè hem estat treballant tots els departaments que constitueix una empresa, des de recursos humans, marxandatge, màrqueting,
i també a com tractar les persones, a comunicació, quan et trobes en conflictes. I bé, per últim, actualment he trobat feina, m'agrada i és allò en què m'he estat formant durant temps. Per tant, puc dir que fins ara he assolit els meus objectius i també els objectius que crec que pretén aconseguir Scodi. Un camí ple d'esforç i dedicació. Això és el que ens ha portat fins aquí. No ha estat gens fàcil, ja que al grau d'exigència de la universitat hem d'assumir que molts treballàvem i molts competíem amb esports dèbil. Tot i això són valors com la superació i la constància el que ens ha portat fins aquí. Personalment, i parlant sobre la carrera, el que més m'ha sorprès és la diversitat d'àrees en què ara s'ha pogut muntar i dirigir un negoci i la profunditat en què les hem estudiat. Per posar uns exemples de diverses àrees, puc citar l'àrea analítica d'estudis de mercats, l'estudi sobre l'expansió d'una empresa, la gestió d'un espai de retail i, finalment, l'estudi de diverses fonts de finançament. Sobre professionalitat, puc posar un exemple concret sobre la meva experiència i consisteix en l'assignatura de centres comercials on van poder disfrutar l'experiència de viure en primera persona junt amb els gerents com treballen aquests centres de gerència i quines són les seves tasques, el qual va ser molt enriquidor tant des del punt de vista personal com formatiu. Des del moment que vaig descobrir aquesta carrera, em va semblar molt atractiva i versàtil, doncs era aplicable en múltiples camps de professionals. Aquests 3 anys han sigut molt estrets, amb constants anades i vingudes setmanals, des de les Terres de l'Ebre, des de casa, cap a Terrassa, i així al revés. Tot i que el camí era llarg, la duresa d'aquestes anades i vingudes quedava compensada amb la possibilitat d'aplicar a l'empresa familiar de casa els coneixements setmanals que adquiria, el que moltes vegades donava lloc a petites discussions, que eren una mica l'essència del cap de setmana. M'agradaria donar les gràcies a totes les persones que he sortit amb aquesta festa, no perquè m'hagin ajudat a estudiar, sinó tot el contrari, perquè m'han ajudat a desconnectar i a agafar cada dilluns amb força les ganes de poder adquirir coneixements i tirar endavant perquè arribi el cap de setmana i tornar a sortir. Finalment, Richard, gràcies perquè m'has fet riure molt i m'has fet veure que la vida et dona moltes voltes i molts canvis i has de valorar les persones que tens al teu voltant.